Bona nit, arrenquem ara i aquí el primer programa del Club Natació Banyoles d'aquest mes de juny. Anem enfilant ja a la recta final de la temporada i ho fem amb proves esportives que es van recuperant i que van tornant, i per tant això també sempre és bona notícia. La setmana passada, si us recorden, parlàvem de la mitja marató que hi havia d'haver el cap de setmana, ho fèiem d'una vessant més organitzativa, i avui el que volem fer, un cop s'ha disputat la prova, és repassar-la a nivell esportiu i també doncs, amb les millors imatges que ens ha deixat aquesta edició especial de la mitja marató. De seguida ho farem, doncs, vam poder seguir la prova en la que Pol Espinosa va repetir la victòria del 2019 i en categoria femenina es va imposar Maria Mercedes Pila. De seguida repassem aquests resultats i les millors imatges. Abans el que hem de fer, com sempre, és repassar la resta d'actualitat de la setmana, que aquesta vegada és intensa. El cap de setmana passat, la secció de waterpolo va disputar 4 partits que van acabar amb un balanç d'una victòria i 3 derrotes. L'absolut es va desplaçar dissabte a les instal·lacions del Club Natació Mataró i arribava a l'enfrontament amb moltes ganes després del mal partit jugat a casa contra els del Maresme. Tot i arribar amb força baixes, l'equip va sortir a totes. L'inici va ser de fet molt igualat i es va arribar a la mitja part amb un 4-2 desfavorable. Tot i anar per sota, l'equip tenia clares opcions de victòria, però ofensivament no estava massa encertat. El resultat final va ser de derrota per 8-4. Malgrat aquesta ensopegada, els banyolins van mostrar una gran millora en tots els aspectes del joc, reflectint la gran feina que s'està fent cada dia als entrenaments. Ja a la tarda, els alevins van jugar també a casa del Mataró. Els maresmencs van ser molt superiors i es van emportar la victòria, en aquest cas, per un clar 15-0. Tot i així, els esportistes del club no van abaixar els braços en cap moment. Diumenge van tornar a jugar els alevins, en aquest cas a Banyoles, contra el Premià. El resultat va ser una nova derrota per 2-17. Per tancar la jornada del cap de setmana, l'equip juvenil es va enfrontar al AS a casa. L'inici va ser molt bo, aconseguint un 4-0 favorable al primer quart. A partir de llavors, el partit es va igualar molt i va acabar en derrota per la mínima, 10-11. La secció de natació va veure un gran cap de setmana amb victòries a la Copa Infantil C i a la Copa Alavidé. Els infantils van ser els millors de 10 clubs i es van imposar amb 818 punts per davant del Tàrraco, que en va sumar 787, i del Reus Ploms amb 585. Per la seva banda, els alevins tenien 7 rivals i van guanyar amb 871 punts per davant de l'Esplugues i del Badalona. Encara en natació, els propers dies 18, 19 i 20 de juny se celebrarà el Campionat d'Espanya d'Aigües Obertes de Natació a Banyoles. En aquesta ocasió hi haurà molt nivell i entre els participants s'hi trobaran els campions del món de natació en aigües obertes, tant masculí com femení. A nivell d'organització és molt important la participació d'un número elevat de voluntaris i voluntàries per poder aconseguir que el campionat sigui un èxit. Per això es demana la col·laboració de la ciutadania. Les inscripcions de voluntaris i voluntàries es poden fer a l'enllaç que hi ha a la web del club. Per tercera vegada aquesta temporada, divendres passat, el Club Natació Banyoles va participar a proves de control organitzades a Palafrugell. El dissabte, l'endemà, la secció d'atletisme va desplaçar-se a les instal·lacions del GEC per competir al control provincial. Repassem ara els resultats d'aquests esdeveniments. A les proves de control de Palafrugell, Lluc Vila va acreditar 25 segons i 75 centèsimes en 200 metres llisos, 9,21 metres en triple salt i 15,98 metres en javelina. El seu company, Arnau Badosa, va signar 25-20 en 200 metres llisos, 11,24 metres en triple salt i 36,17 metres en javelina. Elm Planes, per la seva banda, va fer 40 segons i 89 centèsimes en 300 metres llisos, 1,45 metres en salt d'alçada, 11,74 metres en triple salt i 26,02 metres en javelina. Nora Massanes, per la seva banda, va participar als 800 metres llisos, on va acreditar un registre de 2 minuts 26 segons 34 centèsimes. Marina Auric, per la seva banda, va clavar els 20 metres justos en el llançament de javelina. Pel que fa al control provincial de l'endemà Girona, Judit Massanes va fer 8,91 metres en llançament de pes, 8,65 metres en triple salt i 21 segons clavats en 150 metres llisos. Jan Auric va signar 8,85 metres en pes, 8,10 metres en triple salt i 23 segons i 5 dècimes en 150 metres llisos. Marçal Graboleda, per la seva banda, va signar 7,35 metres en pes, 8,12 metres en triple salt i 22 segons justos en 150 metres llisos.
Els dies 29 i 30 de maig, és a dir, el cap de setmana passat, l'equip de tercera divisió de caiac polo del Club Natació Banyoles va disputar el segon torneig a Arcos de la Frontera, Càdiz, aconseguint la setena posició de 10 equips participants. A la fase de grups, l'equip del club va començar amb una derrota per 2-4 contra el Ciències, un resultat que va poder revertir, ja que en el segon partit va derrotar per 4-2 el Vallehermoso. En el tercer i últim partit de la fase de grups, el Club Natació Banyoles va perdre contra el conjunt anfitrió, l'Arcos de la Frontera, per 4-1. Això va condemnar els banyolins a disputar els partits per la setena a la desena posició. Dos partits amb victòria, el primer per 2-6 contra l'Alberche i el segon, més clara, per 1-8 contra l'Oixo Usera. La secció de piragüisme del club va aconseguir la setzena posició de 58 clubs a la Copa d'Espanya Cadet de 1.000 metres, que va tenir lloc el cap de setmana passat a Trasona. Dissabte van competir les embarcacions individuals. Patllari Camps va ser 8è a la final A d'Home Cadet AC1, Grau Serramitjana 3è a la final B d'Home Cadet BK1, Paula Cullell 6è a la final B de Dona Cadet BK1 i Caral Rodríguez 7è a la final B de Dona Cadet AK1. Diumenge va ser el torn de les embarcacions dobles. El K4 de Joana Vergés, Paula Cullell, Dura González i Caral Rodríguez va ser 5è a la final A de Dona Cadet. El K4 de Grau Serramitjana, Blai Bufill, Marc García i Sergi Ferrés va arribar 3è a la final B d'Home Cadet. Finalment, el K2 d'Emma Jordà i Joana Vergés va acabar 6è a la final C de Dona Cadet. Aquest passat dimarts 1 de juny es descobria la piscina exterior del club per donar el tret de sortida a la temporada de bany d'estiu. A partir d'aquest dissabte dia 5 quedarà oberta també la zona de bany de l'Estany. En tots dos casos, l'aforament serà del 50% fins que les autoritats no permetin augmentar-lo. Finalment, a partir d'aquesta setmana, també s'obre la piscina interior els dissabtes a la tarda, de 4 a 8. Aquests seran els horaris fins al dia 23 de juny per aquests tres espais. En quant a la piscina exterior, de dilluns a dissabte estarà oberta de 9 del matí a 9 del vespre i el diumenge de 9 del matí a 8 del vespre. És important tenir clar que cal reserva prèvia com fins ara. A la zona de bany de l'Estany estarà habilitada del dilluns al divendres de 4 de la tarda a 8 del vespre i el cap de setmana, és a dir, dissabte i diumenge, de 10 del matí a 8 del vespre. I en quant a la piscina interior, on també cal reserva prèvia com fins ara, es podrà fer servir aquesta instal·lació de dilluns a divendres de 6 del matí a 10 del vespre, el dissabte de 7 del matí a 1 del migdia i de 4 de la tarda a 8 del vespre i el diumenge de 8 del matí a 2 del migdia. Després de més d'un any d'espera, la mitja marató del Pla de l'Estany ha tornat en la seva 26a edició i ho ha fet aquest mes de maig. Les limitacions per la Covid-19 van impedir que es pogués disputar al llarg del 2020 i també han fet que aquest any s'aplacés des del 28 de març fins a l'últim cap de setmana de maig per assegurar que les mesures del govern permetien la correcta celebració de la cita atlètica. Una competició molt esperada, sobretot si tenim en compte que haurà estat la primera mitja marató que s'haurà disputat a Catalunya aquest any. Bé, aquesta mitja marató és la que havia d'haver sigut l'any passat, el març de l'any passat. L'hem hagut d'ajornar diverses vegades, finalment vam poder posar aquesta data que s'ha pogut fer. Hem hagut de modificar una mica el recorregut per adaptar doncs, els protocols necessaris a la normativa del Proficat per Covid. I al final són 4 voltes, bé, estem contents. Està fent un dia bastant calorós, però que està bé per córrer. I la gent està molt contenta, hi havia moltes ganes de córrer ja. Pensa que és la primera mitja que es fa a Catalunya aquest any. És a dir, que normalment tot s'ha anat ajornant, hi ha moltes per la tardor, i bé, estan contents, hi havia moltes ganes de córrer i estem molt satisfets. De fet, el fet de representar una possibilitat de retorn a la competició per molts atletes va generar molta expectació en els dies previs i va atraure participants més enllà de l'àmbit local. Tenim molta gent, també tenim molta massa social de molts socis del Club Calafant, però també hi ha molta gent de fora, molts clubs de la província de Barcelona, fins i tot han vingut francesos, algun anglès, vull dir, estem molt satisfets.
La idea era doncs, poder fer una mitja amb tota la normativa, complint tota la normativa i que la gent pogués córrer amb tota tranquil·litat, i així ho hem fet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sortida! Anem sortint sense avançar, amb la mascareta pujada. Quan creueu la segona catifa ja us podeu treure la mascareta. I podem començar a avançar els participants que tenim al davant. Bona sort a tothom. Buena suerte a todos. Good luck everybody. La 26a mitja marató va comptar amb 470 participants, una xifra molt similar a la participació habitual de la prova, tot i les limitacions de la Covid-19 i els canvis obligats en el recorregut, el que demostra l'atractiu de la competició banyolina. Tot i això, la prioritat pel Club Natació Banyoles era que la prova es pogués desenvolupar de manera segura i eficient. Jo crec que la quantitat tampoc era molt important, que l'important era poder desenvolupar la prova, que la gent que hagi vingut s'hagi sentit a gust, hagi pogut córrer tranquil·lament, amb tota la seguretat del món, i ja està. Aquesta era una mica la idea. En aquest sentit, el Club Natació Banyoles va fer un esforç important tant els dies previs com durant el desenvolupament de la prova per garantir la seguretat dels participants i assistents en tot moment, pel que va comptar amb una 80ena de voluntaris repartits en tots els punts del circuit. Un recorregut que, per cert, també es va haver de modificar en dues ocasions, la més recent per raons provinents de trànsit i alienes a l'organització. Finalment, doncs, el recorregut va quedar configurat dins el terme municipal de Banyoles amb sortida i arribada al Parc de la Draga i arribant fins a l'entrada nord de la ciutat, a l'alçada de la fàbrica Bombes Espa. Els participants havien de completar 4 voltes a aquest circuit per completar els 21 quilòmetres totals de la prova. Tot plegat va fer que en aquesta edició fos excepcional i, de fet, més atractiva pel públic i els acompanyants, ja que en ser un circuit més acotat es podia veure passar diverses vegades els corredors per un mateix punt. Aquesta és una mitja molt atípica perquè el fet de fer 4 voltes és una cosa que no és gens normal. Normalment amb una mitja veus la sortida i ja fins a l'arribada ja no veus els corredors. Per tant, jo crec que és una mitja diferent, és un any especial pel tema del Covid, no la farem mai més així, esperem que tot es normalitzi i puguem tornar a fer el circuit normal. Jo crec que és una mitja que pel corredor segurament es farà una mica pesada el fet de repetir, però en canvi per l'acompanyant és molt bona, perquè l'acompanyant, que moltes vegades és el més sofert perquè acompanya el corredor, al final s'ha d'esperar un parell d'hores i tot, els veu 8 vegades, que això no passa mai en una mitja marató. Per tant, en aquest any serà un any quasi, diria, millor per l'espectador, que podrà animar molt doncs, els seus familiars, i per tant també estem contents per això, hem fet una mitja una mica diferent. A banda del recorregut, també es va tenir cura especial pel respecte de tots els protocols sanitaris que marquen les autoritats amb accions, com la sortida esglaonada dels corredors, la limitació d'accés només als atletes a la majoria d'espais, o l'entrega de mascaretes a tots els participants en finalitzar la competició. El que sí que no es va poder portar a terme va ser l'habitual volta popular a l'Estany, que acompanyava la mitja marató per raons de seguretat i per la major complexitat que comportava la prova d'aquest any. En aquest sentit, però, i com a alternativa, l'organització permetia que els inscrits optessin per fer 1, 2 o 3 voltes al circuit en cas de no voler fer tants quilòmetres i fer una competició més accessible. En l'àmbit esportiu, Pol Espinosa es va imposar a la mitja marató per segona vegada consecutiva i ho va fer en un temps d'una hora 9 minuts 54 segons, rebaixant en gairebé 3 minuts la marca del 2019, si bé és veritat que el circuit era lleugerament diferent i la referència no seria del tot exacta. El podi masculí el van completar Pierre de Fontaine, a gairebé 2 minuts d'Espinosa, i Marc Guàrdia, del Monistrol Running, que va acabar a 4 minuts i mig. El millor atleta comarcal va ser Nil Congost, que va finalitzar quart de la general. Un altre dels habituals en aquesta competició, el corredor veterà Jordi Rabionet, guanyador de la mitja marató del 2015, va creuar la línia en la 6a posició. Per la seva banda, en categoria femenina, Maria Mercedes Pila va ser la més ràpida, amb un temps d'1 hora 22 minuts i 56 segons.
La sènior Cristina Galán va ser segona de la general femenina i primera comarcal amb un temps d'una hora 31 minuts 26 segons i l'atleta paralímpica Maria del Carmen Paredes de l'Hospitalet Atletisme, tercera. Teresa Mas de Xeixàs del Club Natació Banyoles va creuar la línia d'arribada en un meritori sisè lloc, mentre que la també banyolina Berta Fauró va registrar la 11a, millor posició de la general. La primera mitja marató disputada a Catalunya va ser tot un repte organitzatiu que el Club Natació Banyoles va superar amb nota i amb les bones valoracions dels participants que tenien ganes de tornar a competir en una cursa des de l'esclat de la pandèmia, ara ja fa més d'un any. Bé, fins aquí el programa del Club d'aquesta setmana. Només recordar que aquest cap de setmana torna el Campionat de Catalunya de Rem a l'Estany de Banyoles, competició de la que parlarem la setmana vinent aquí al programa del Club. Nosaltres ens acomiadem, doncs, fins d'aquí a 7 dies. Bon cap de setmana, que vagi bé.